Com vas començar en el món de la cuina? Explica'ns una mica sobre la teva trajectòria com a cuiner. Doncs bé, mira, molt, molt a prop d'aquí, al restaurant de la Vall del Bac, un restaurant d'aquells que feien i fan encara cuina tradicional catalana. Vaig començar allà i vaig estar-hi 11 anys. En aquella època, quan un tenia 11 o 12 anys, volia anar a fer d'aprenent. Ara això seria bueno, una cosa que sortia amb els diaris, no? però abans jo volia anar, a dir, no treballaves, anaves a fer d'aprenent. La, la figura del l'aprenent ara s'ha perdut. Després d'allà i compaginar els estudis amb l'Escola d'Hostaleria de Girona, em vaig quedar doncs, a amb el celler de Can Roc, amb en Joan, eh, 13 anys treballant allà al seu costat, que m'ha donat també part del bagatge d'aquesta barreja entre la cuina tradicional per una banda i la cuina de Vanguarda per l'altra. No? I després d'allà doncs, jo ja he muntat aquesta petita empresa d'assessoria alimentària, de bogeries gastronòmiques, a la qual doncs, estic abrancada aquests últims 8 anys. Hem comentat ara doncs, la cuina tradicional catalana i la Vanguarda. Què en penses? Doncs bé, mira, jo penso que aquestes cuines no són les dues cuines que hi ha a Catalunya. De cuines només n'hi han dues, que són la bona i la dolenta. Eh? La cuina tradicional catalana i la cuina d'avantguarda catalana eh, estan en un moment increïble, totes dues. Senzillament s'ha de tenir en compte una cosa, tant amb l'una com l'altra, que és... La, la, el més important sobretot és el producte és a dir, el producte de màxima qualitat, la tècnica sobretot un gran respecte i que no ens en oblidem d'aquesta memòria antiga de la cuina dels sabors i dels aromes. Però totes dues queben a dins d'un cabàs. Sabem que també et dediques al món de la cervesa, els vins i els licors. Explica'ns una mica sobre aquest tema. Bé, al món de la cervesa hi vam entrar una mica eh, en una situació molt especial. A mi em van fer fer una, bueno, el, pregó de la fira del fejol de Batet de la Serra i vaig pensar que quina era la millor manera de fer un pregó fent un producte que no hi era en fejol. Això va ser ara fa 7 anys i ha estat una autèntica bogeria perquè fixeu-vos que en fa 8 a Catalunya no hi havia cap micro cerveseria i avui en dia hi ha més de 100 marques de cervesa només a Catalunya. No? Nosaltres vam començar això fa, fa set anys, quan érem quatre eh, microcervesers, i la cosa ha anat evolucionant. Portem al voltant de 27 eh, cerveses elaborades, 12 de les quals estan sempre, diguem-ne, amb, amb, oferta, i les altres són eh, cerveses que anem fent o eh, elaborem cervesa per una situació especial, és a dir, cerveses que només es fan una vegada, que això és el més maco que hi ha al món, poder elaborar cerveses de mica en mica que anem fent, i sobretot eh, cerveses molt personalitzades per gent. No és allò d'agafem una cervesa cervesa i l'etiquetem per la teva marca, sinó que hi ha clients que ens diuen a mi m'agradaria que em fes una cervesa amb... O sigui, ara, últimament, anem fet una que hi posem genciana, que la genciana és un arrel que té un component amargant, doncs substituïm part del llúpol per la genciana, no? per un gran client de, de la Cerdanya. Aquestes són les coses que, que, que et fan viure i que et fan veure coses noves. No? Has publicat diferents llibres. Explica'ns una mica com va sorgir la idea, quina difusió ha estat i quan has publicat. És molt curiós perquè moltes vegades fem coses que, que són situacions que ens trobem. No? El primer llibre que vaig fer va ser a causa de, de fer vuit receptes al punt diari que un, un dels treballadors del punt diari em va trucar un dia, jo estava fent un, un banquet a, Cap Roig, allà a Calella, a Palafrugell, i em va dir, escolta, he vist aquestes receptes, no t'agradaria fer un llibre de cuina? I va ser el primer llibre de cuina que vaig fer, precisament barrejant la cuina gironina tradicional i la cuina d'avantguarda tradicional. En aquest llibre hi surten plats mítics del cella Can Roca dels anys 90, com pot ser el carpaccio de peus de porc, el parmentier de Llobregant, quan ha volat no, d'això. A partir d'aquí eh, hem anat agafant una volada i ara ja portem al voltant de 9-10 llibres eh, i amb molta il·lusió, perquè el llibre a vegades és el reflex de, dels teus pensaments. No? Allò que a vegades no pots dir tant en paraules o que si ho dius, diguem-ne, eh, pot quedar en l'oblit, eh, allà queda plasmat, i és una cosa molt maca. Llàstima que en aquests temps que estem visquent, el món de les editorials està com està, no? però Crec que és molt important el fet de poder plasmar coses en, en un llibre. També et dediques a fer assessorament a hotels, restaurants... Com és el fet de treballar? Doncs, com són empreses ja creades? Això és fantàstic. Clar, a mi hi ha molta gent que em diu «Així què fas, de xicote?». Jo de xicote fa 9 anys que ho faig. No? Hi ha moltes empreses en aquest cas, per exemple, restaurants, bars, hotels, que necessiten un cop de mà, no tant allò de, amb la tralla, diguem-ne, que, que es veu a la televisió, ja ho sabeu tots, però sí que és veritat, mira, justament eh, ahir mateix, un restaurant que hi ha dos socis que no s'entenen, un decideix marxar i l'altre es queda doncs, allà així, no? I entro i diu, escolta'm, eh, m'has d'ajudar, hem de fer una carta nova, hem d'evolucionar. De, de Altres vegades eh, et truquen per, per coses molt concretes, és a dir, mira'm, si plau, com és que, eh, que treballem Uh, tanta gent i en canvi surten poc, poc la feina, no? I a vegades hi ha coses increïbles com, per exemple, uh, mira, una cosa que no és ben bé gastronòmica, no? Uh, recordo que en un restaurant els cuiners treballaven molt poc. És a dir, rendien poc. Uh, I la cosa era molt senzilla. Estaven treballant en una, en una cuina que no hi havia finestres. Una finestra posada en una cuina que hi hagi llum natural, amb això ja canvia la moral de la gent. Els plats sortien molt més ben preparats, no? Llavors és tot un compendi, el fet d'assessorar empreses de fer aquest aquest desenvolupament de productes sigui un plat o sigui un un producte en si, una salsa, una melmelada, un plat de de cuina acabat, eh o sigui allò anar a mirar, no? Fer un, per una banda una mica de metge i per l'altra una mica de promotor de de la cuina. Saps, que a no la Garrotxa, això influencia en la qualitat dels productes que tu utilitzes? Sí, molt. Mira, precisament, per exemple, aquesta setmana que estàvem amb els 10 bolcares més influents de gastronomia, Uh, venien de dinar del C.A. De Can Roca el, el dia abans i jo els hi vaig fer el que els hi vaig dir, un rol rural, un rural fast food és a dir, a la cuina Garrotxina tenim productes que no cal tocar-los gaire, no? Uh, una bona llengonissa una bona botifarra, una bona patata per altra banda, per exemple uh, mira, precisament ara estem fent un llibre en el qual uh, estem fent tapes i còctels, és a dir, aquesta harmonia de les tapes i els còctels estem fent les fotos al, al taller d'aquí a casa al taller de cuina que, que hi tinc i senzillament a vegades et trobes una herba que en aquella època per exemple fa un mes hi havia no? l'oxalis doncs aprofitem aquella herba que hi ha que és comestible i fem alguna cosa maridem-la, combinem-la amb alguna d'aquestes coses crec que la, la cuina, el rebost de la cuina no comença a, a, en una botiga el rebost de la cuina comença aquí mateix, en un camp, eh, pot començar sota d'un arbre i després sí, eh, te'n vas al mercat i això, però eh, tenim una cosa molt important. Primer, tenim l'agricultura. Jo sempre dic que la cuina eh, i la salut eh, no has de pagar primer un bon producte, el que has de pagar és el bon pagès. Eh? Evidentment, pagant un bon producte. Si tens pagesos i tens aquesta natura que tenim aquí, ara que estem ja a principis de la tardor, que cauen les fulles, que vindran les nous verdes, a les nous que ja que eren verdes i que ara ja estan madures, poder fer un plat amb les nous acabades de collir, això és fantàstic.